Hola, som la Marina i el Marcel Castell. Jo actuo al Kela del Cau d'Olot Jo actuo a l'ex-cap del Cau d'Olot. i des de l'agrupament va sortir la iniciativa de celebrar aquest Sant Jordi des de casa, ja que malauradament no el podíem celebrar com hem fet la resta d'anys. I des de la comissió doncs, se'ns va proposar portar a terme un conte diferent. Un Sant Jordi una mica diferent, no? Un Sant Jordi des de casa. Així que ens vam animar a aquest projecte i vam decidir doncs, que ja que ens havien proposat d'explicar la llegenda de Sant Jordi, i la llegenda de Sant Jordi em sembla que qui més qui menys, grans i petits, la coneixem tots, vam decidir canviar-ho una miqueta a la nostra manera i us portem un conte made in Marcel i Marina, que esperem que us agradi I que el pugueu gaudir molt. La història d'en Riu. Centúries i més centúries enrere, en terres japoneses, vivia un drac en plena llibertat. Allí, les bèsties vivien el seu dia a dia sense preocupacions. Menjaven el que trobaven i feien nit allà on podien. El drac no era pas diferent a tota la resta. Malgrat tot, la rutina el fatigava. Cada jorn era igual al del dia anterior. Passaren dies, setmanes, fins i tot mesos, però el drac no se'l veia més feliç. Fins que, un bon dia, decidí portar a terme allò que feia temps li rondava pel cap. Ja n'estava fart de tant somiar. Agafà el seu farcell, l'ompli de les seves pertinences i emprengué camí. Ai, que n'és de bonic aquest món! No em puc creure el que m'estava perdent. Es deia a si mateix. Aquí hi he de tornar un altre cop. Es repetia. A poc, s'anava omplint d'experiències la butxaca i, sense haver-se'n adonat, ja era molt lluny de casa. Que feliç se'l veia ara el drac. Aviat hagué arribat a terres catalanes i no sabeu pas com d'enamorat en quedar del paisatge que veien els seus ulls. Ja feia molt que caminava i, com més avançava, més fatiga sentia. Ostres! Quin arbre més gran! Aquí sí que hi podré descansar bé. Es digué un dia quan veié l'ombra que projectava un immens pomer. Oh! I quina bona pinta que fan aquestes pomes! N'agafà un grapat i de seguit gol avall les tenia. Després d'aquell àpat, la son l'envaí i, estès sota el pomer, unes quantes hores s'hi estigué. Resulta, però, que aquell pomer era propietat d'una casa que hi havia molt a prop. Ai, quan la família que hi vivia veié el drac dormint sota un dels seus pomers. Una esgarrifança el recorregué el cos i, mantenint les distàncies, s'hi acostaren per intentar dir-li que no es podia estar allà. El drac no entenia res. Quin idioma parlaven aquelles ovelles? Malgrat la confusió, intentà acostar-s'hi per poder parlar amb la família, si és que l'entenien, és clar. No va haver fet ni dues passes ni dit quatre paraules que la família arrencà a córrer tot cridant. «Se'ns vol menjar! Se'ns vol menjar! Ha dit que se'ns vol menjar! Correu! Anem a buscar el rei!» El rei, en sentir la nova que un drac havia arribat a les seves terres, s'espantà de mala manera i convocà tot el poblat per emetre un comunicat. La notícia tardà segons en volar i al cap d'uns minuts ja se n'havia assabentat tot el poble. Si no fem alguna cosa, aquest drac se'ns menjarà, deia tothom tremolant. Què farem nosaltres, que som pobres ovelletes? Es repetien. Mentrestant, el drac, sorprès i preocupat per la reacció de les ovelles amb qui s'havia trobat, rondà per la rodalia del poble tot cercant algun lloc on dormir i fer-hi nit durant els dies que s'estaria per la zona. Al cap d'una estona de caminar, trobà una cova prop d'un riu. Era perfecte, allà s'estaria. El rei, arribada l'hora, sortí al balcó i començà a parlar. Benvolguts habitants de la vila de Molins, com tots bé sabreu, un drac ferotge ha arribat a les nostres terres per portar-nos mal i temor. Nosaltres, que som animals indefensos, no podem fer res contra aquest animal ferotge. Així doncs, mentre no trobem una altra solució, li entregarem un habitant cada setmana.
D'aquesta manera calmarem la seva ira i la seva fam. La selecció es durà a terme per sorteig i l'escollit haurà de dirigir-se a ell sol fins a l'indret on estigui residint el drac. Passà un mes i de les 4 ovelles que entregaren el drac no se'n va saber res més. Arribà el dia, però, en què la filla del rei, la princesa, sortí escollida per ser portada a la cova del drac. Tothom va organitzar un gran escàndol. Malgrat tot, la princesa, amb tot el coratge que va poder replegar, començà a fer camí cap a la cova. Els habitants estaven commoguts per la seva valentia, però molt tristos alhora, perquè sabien que ja no la podrien veure mai més. No deixeu que els nervis us enverinin el cos. Digué una tortuga tot calmada que aparegué tot de sobte de darrere la multitud. La notícia del drac arribà fins a la meva vila i, després de rumiar-hi uns quants dies, vaig decidir emprendre camí fins aquí per ajudar-vos. Digueu-me, on és aquesta cova? I ja veureu com podrem arribar a un acord amb aquest drac. El poblat saltà i cridà d'alegria. No s'ho podien creure. Per fi algú els ajudaria a desempallegar-se d'aquell maleït drac. El que ningú s'esperava, però, és el que veieren tots plegats en arribar a la cova. La princesa estava viva i la resta d'ovelletes que havien anat entregant també ho estaven. Com podia ser? I, si no se les havia menjat, per què no havien marxat? Tothom murmurava, però ningú s'atrevia a dir res. S'havien quedat tots de pedra. Entre tota la multitud s'obrí pas la tortuga i, dirigint-se cap al drac, li digué: Seixenwa toco de sucar. El drac, emocionat, contestà: Ha! Watashiwa Nihonjin desu. La tortuga i el drac seguiren conversant una estona més. Seguidament, la tortuga girà de cares al poblat i digué: Aquest drac prové del Japó. Per tant, no entenc la vostra llengua. Diu que ha alimentat les ovelles perquè no volia que morissin de gana, però no sabia per què n'arribaven i no marxaven. El poblat es moria de vergonya. Com podien haver jutjat de bones a primeres aquest pobre drac? Com podien haver sacrificat habitants del poblat sense pensar-s'ho 2 vegades? Tampoc se'ls va acudir intentar parlar amb el drac. No se'n podien fer a la idea. Un cop la tortuga i el drac van haver dialogat una estona i van haver arreglat el malentès, el poblat es disculpà i, a canvi, li oferiren allotjament a la vila. El drac estava molt agraït, però rebutjà l'oferta. Ell tenia ganes de veure món i de descobrir noves experiències. Demanà perdó a tothom per haver-los espantat, tot i que no era la seva intenció. Sortint de la cova, veié un bonic roser. D'aquest, n'agafà les 5 roses més vermelles i les donà a les 5 ovelletes que havien estat amb ell a la cova en símbol de record. Tot seguit, es carregà el farcell a l'esquena i, sense mirar enrere, començà a fer camí cap a la seva propera aventura. Vila de Molins va entendre que havien de prendre les decisions entre tots i, sobretot, meditar bé abans d'actuar. Avui en dia, tot el poble es reuneix sempre que hi ha un problema i s'escolten a tots per igual. I vet aquí un gos, i vet aquí un drac. Aquest conte s'ha acabat. Cuideu-vos molt durant aquests dies. Espero que us hagi agradat aquest conte. Aquest serà el clip final. Sí. Esperem que us hagi agradat molt el vídeo, el conte que hem fet, I- audiollibre, Sí. I que estigueu tots molt bé a casa i que seguiu mirant tots els vídeos que s'aniran penjant des de les xarxes socials de l'agrupament perquè són molt interessants i s'han fet amb tot l'amor del món.
Així que vagi bé. Adéu. Adéu! Ja està, no?